Per què hi ha diferents intensitats de dolor? A veure, hi ha diferents intensitats de dolor perquè hem de ser capaços de discriminar, vale? El nostre cervell ha de ser capaç de discriminar fins a quin punt algo que ens està fent mal, vale? Realment pot danyar el teixit. Vale? El nostre cervell s'ha d'encarregar de protegir-nos, no? Per tant, ha de saber, bueno, això ho puc tolerar, perquè, per exemple, nosaltres quan sentim dolor, a vegades ens sentim quan estem fent exercici. Si som capaços d'identificar que és un dolor baix moderat, això ens indica que no ens està posant a risc. Tanmateix, si quan estem fent exercici l'entrada nociceptiva és més forta, doncs perquè hem trepitjat una pedra, per exemple, i ens hem girat el turmell d'una manera que no és bona per al nostre teixit, el cervell ha d'identificar que el senyal que entra és superior. Per què? Perquè ha de fer una conducta diferent, ha d'ocupar-se de que el peu estigui bé, de que no hagi passat res. No? És molt important, per tant, tenir una fina capacitat de discriminar la sensació de dolor, perquè hi ha dolors, entre cometes, bons i necessaris i que han de passar, vale? Que estem totalment preparats per poder conviure amb un grau de dolor a vegades i, de fet, fins i tot per negligir la major part d'aquests tipus de dolor que no són informatius. Tanmateix, quan la cosa augmenta, hem de ser capaços de reaccionar de manera diferent. No? I passen coses tan sorprenents com que el nostre cervell està preparat per, en cas d'una amenaça important, per nosaltres, fins i tot abolir completament la nostra capacitat de sentir dolor. No? I ho fa d'una manera molt profunda i molt eficient. Per quina raó? Perquè sortir corrents o protegir-nos és molt més important en aquest context.